Agafa l'ocellet, Lluís! Lluís! Mira, prou, això és dramàtic. A veure, és possible que aquesta persona somrigui? Li juro que per dintre estic com unes castanyoles. A veure, Pepe, així mai aconseguirem una foto electoral. En el benentès, lògicament, que és pel bé de tots els catalans, etc. Fes el favor de pensar en una cosa divertida, coi! Vols definir, sisplau, la paraula divertida? És igual, deixi'm a mi. Això requereix una solució dràstica. A veure, senyor ministre, miri aquí. Són dues. No, això no serà fàcil, Mira, Pepe, agafa aquest nen, que estaràs molt simpàtic i molt tendre. Però els nens no voten. Va, vinga, faci alguna moixaina, alguna cosa. Vinga. Aquest niño està roto, està malalt o alguna cosa. No passa res, és de plàstic. I com ho distingeixo? Impossible. Haurem de posar algú amb més carisma de número 2 per compensar. Clar. Algú com... L'atura. L'atura! Montserrat! Talleu, és bona. Ja està. És bona. Aquí has estat bastant benèvol, Però per què ho diu? Home, mira, si aquest gag l'hagués gravat jo, me l'hauries fet repetir. Però clar, com que és del Montilla... Què? Li perdones tot. No, senyor, perdoni, jo puc reconèixer que vostè té més gràcia natural i el Montilla té un to més baix i ja està, no passa res. Montilla, ets un soso i tens un to baix. Jo no sóc soso, el que passa és que estic sobreactuant. Oi que sí, Pepe? Collons, dos Montilles. Té raó, està sobreactuant. Jo puc ser bastant més divertit i rialler, excepte quan estic treballant, que sóc una persona seriosa. No és ara, No. Expliquem un acudit? Sí, home, el del gos. Hi havia un gos que es deia acudit. Ja ho veureu. Es va morir el gos i es va acabar d'acudit. És bo. Ho veieu? Sí. Puc ser divertidíssim. Ja veureu com tindreu grans moments. Sí, home. Mira. Sí, divertidíssim.